Avui ens visita la Rosa Maria Codines, presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Ha vingut a fer-nos 5 cèntims sobre la immersió lingüística. Li hem demanat que ens faci un petit resum. Gràcies. Bé, gràcies per convidar-me. Bé, en primer lloc, abans de posar-nos en el tema, voldria fer, demanar-vos i demanar-nos un aplaudiment ben fort per aquesta força i aquesta valentia que demostren els nostres presos i les nostres preses. Perquè són un coratge brutal, brutal. I això hem d'estar molt orgullosos d'ells. Molt. Per tant, gràcies molt fort. Per ells els hi dediquem, per la seva lleialtat a nosaltres, per la força i pel coratge que ens encomanen, perquè qui els va veure ho així ho diu. Per tant, de bo que som un poble potent i hem d'arribar fins al final, hem començat i arribarem, i el que això sí que hem de reivindicar dia rere dia és la unió dels nostres polítics. Això sí que no hem de parar, quan tinguem l'oportunitat, sempre, sempre i sempre, perquè sense la unió no aconseguirem. I els necessitem. Nosaltres ja ho estem d'units. El poble ja ho està i ho ha demostrat. I som aquí gent de totes les tendències agudes i per haver. I som aquí. Per tant, els hi hem d'exigir. Els hi hem d'exigir. Bé, dit això, a mi m'han demanat si podia fer un esbós, una explicació, unes quantes paraules en relació a la immersió lingüística. D'acord? Bé, mireu, parlar de la immersió és una conferència que podria durar una hora, i aquí veig mestres que diuen sí, sí, que sí, Laura, podria durar, perquè tu també ets de les veteranes, que també la vas treballar i la vas viure, que sí? Bé, serem breus perquè no podem allargar-nos molt, però sí que m'agradaria que, després d'haver parlat, m'agradaria molt que marxéssiu amb una idea del que és la immersió lingüística, una idea. Si després en voleu saber més, hi ha un personatge així metafòric, que és el senyor Google, que si llegiu allí li trobareu tot. Per tant, abans que res, us faré, això ho porto anotat perquè són dates d'anys, més que res perquè us situeu amb el tema anual, és a dir, els anys. Mireu, a l'any 75 mor el dictador Franco. Val? El 76, un any després, tot i que us he de dir que precisament Òmnium Cultural i altres entitats i algunes organitzacions, però bàsicament Òmnium Cultural, ja feia classes clandestines de català als centres. Val? Amb alguns centres que no eren públics, però que les feia. I també Òmnium feia classes ell, i s'ho jugava, i s'ho jugava. I és molt rellevant això que us dic, perquè aquest Òmnium d'aquest any abans de la mort de Franco, de l'any 75, ja va formar, és a dir, amb aquestes classes va formar una cantera de profes i de mestres, que aquesta cantera prèvia a la mort de Franco, quan vam tenir això que parlem de la democràcia, és a dir, la democràcia que aquesta entre cometes, no? Quan la vam tenir, tots van poder actuar com a professors i professores. Però era gent que Òmnium ja els havia format, d'acord? Per tant, això és rellevant. A l'any 76, doncs, comencen a impartir-se els primers cursos de reciclatge a mestres, que els organitza l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Barcelona. A l'any 76. Al 77 tenim les primeres eleccions democràtiques. A l'any 78, què passa l'any 78? La Constitució. Per tant, aquí, sí, tenim la Constitució, però a Catalunya s'instaura la Generalitat Provisional. I aquí és un punt clau del que us explicaré. Aquí és la clau de volta del que avui vivim. Un conseller anomenat Pi Sunyer, amb l'equip Guitart Noi, aquesta gent prenen la decisió clau. Què és?
que no farem doble xarxa d'escola. No la farem. És a dir, penseu que l'escola a l'època franquista era l'escola castellana. Sí o no? Tothom ho sap. Molt bé. Aquesta escola castellana, la gent volia que fos una línia castellana i una línia catalana. Quan dic línia vull dir que centres de... que hi havia dos grups de P3 que pugen, P3, P4, P5, primer, segon, P3, P4, d'acord? Una castellana i una catalana. Per tant, hi havia una sèrie de poders del país que anhelava tenir doble línia. Una mica com el País Basc. Les ikastoles van amb basc i amb euskera i la resta són escoles castellanes i parteixen també euskera. Per tant, poso de manifest aquest punt perquè aquí és la clau de volta. Aquí és la decisió. Aquí es decideix que Catalunya tindrà una única xarxa d'escola. Però és clar, com ho fem això? I ara ja deixo perquè ara ja és explicació, és només les dates. Com ho fem això? Com ho fem? Com fem que essent una única xarxa d'escola quan tenim tota una base de mestres que tots parlen castellà i no saben el català perquè ningú els ha format? Tenim pares i famílies castellanoparlants en molts barris del país que havia vingut aquella migració castellanoparlant. Per tant, hi havia una situació complexa. D'acord? Aleshores, és quan, a partir d'aquí, amb aquesta decisió, es comença a posar el camí del que coneixem el resultat és avui, però que és la immersió lingüística. Es comença a treballar. I ara, entenent aquest context, el veieu aquest context, no? Per tant, amb aquest context, el primer desplegament que es fa és la llei de normalització lingüística. La primera llei que tenim, aquesta llei ens diu que la llengua d'ús vehicular i d'aprenentatge, tres llocs, fixeu-vos, d'ús vehicular, vol dir de comunicació, i d'aprenentatge, als centres educatius de Catalunya serà normalment el català. Això, clau, molt rellevant aquest punt. Perquè el Parlament només té una abstenció amb aquesta llei quan es vota. Una abstenció. Per tant, ja tenim un primer punt. La llei ens reforça. Què més? Davant de la situació d'escoles, aquesta situació que us he fet esment, clar, necessita un pla de xoc perquè tot aquest professorat, tota aquesta situació, tots aquests nens, totes aquestes famílies, puguin fer que aquesta llengua d'ús vehicular i d'aprenentatge esdevingui el català a les escoles i ser una única escola. L'escola amb una sola línia en la qual de llengua i de continguts. És a dir, la llengua que utilitzarem, però també els continguts. I bé, i aleshores és quan s'explora i es busca dos experiències molt rellevants, que són unes al Canadà, i l'altre és a Finlàndia, d'acord? Al Canadà, tenen dos llengües oficials, francès i anglès. Finlàndia té dos llengües oficials, el finès i el suec. I aquesta gent es mira com ho van fer per fer possible que els alumnes francesos, quan acabin l'escolarització, dominin la seva llengua i l'anglesa, que són oficials. I els finesos, el mateix. Molt bé, es copia, es va al Canadà, es treballa amb la Universitat de Vaasa, a Finlàndia, el Siwan és el que en sap més, el doctor Siwan, i es comença a treballar, a aplicar aquest programa, aquest mètode, aquesta metodologia, que és la immersió. I s'aplica a Catalunya, i es copia.
I com la copiem? Com ho fem? Bé, en primer lloc, cal formar el professorat, perquè no el tenim. El professorat que tenim és castellanoparlant, bàsicament, i ha fet les classes en castellà, i ha d'ensenyar en català, perquè hem dit, us ho he dit abans, que volíem una única escola amb llengua i continguts, amb llengua catalana, d'ús vehicular i d'aprenentatge. Per tant, el que es fa és, els dissabtes, grans grups de profes a formar-se. Tots, imagineu-vos, una multitud, tots els profes que hi havia, han de passar per allí. I tothom que vulgui entrar al sistema educatiu, condició sine qua non, títol de català. Mestre de català. Mestre de català. Laura? Estàs d'acord? Hi ha un mestre per aquí? Algú l'ha fet aquests cursos? Ah, que sí? I jo també, i tots. Per tant, dissabte ens vam anar a formar. Érem profes que havíem estudiat en castellà i que no teníem cultura literària ni històrica ni res, perquè no ens l'havien explicat als nostres centres. Val? Per tant, els dissabtes a formar-se. Aquella gent que us he dit abans que treballaven a l'anonimat d'Òmnium, van dir, activats, tots activats, cap als col·les, van fer un contracte, van anar cap als col·les, d'acord? Van anar als col·les a ajudar a implementar més profes de llengua catalana que dominessin la llengua. Bé, què més van fer? Una altra cosa estrella que es va fer. Es va crear a l'any 79, la Constitució del 78, l'acord és del 78. Doncs el 79, la Generalitat d'aquell moment crea el primer servei que depèn del Departament d'Ensenyament, el primer, però que depèn del Departament d'Ensenyament, però la veritat, és que depenia de presidència. És que depenia bàsicament de presidència, Per tant, crea el que s'anomena el Servei d'Ensenyament del Català. En sigles se diu SEDEC. I aquest servei posa al capdavant dos dones primer i un home després, que han estat el més potent que hi ha hagut, la Sara Blasi, la Margarida Muset i el gran Joaquim Arenas, que si el veieu per la tele li hauríem de fer un homenatge en aquest país cada dia, tots, arrenglerats. I aquestes tres persones que passen per com a caps d'aquest servei, que comencen a treballar, dissenyen tota una colla de formació en centre. Fixeu-vos, els dissabtes formàvem els profes, literatura, història i llengua, però havíem de formar una altra cosa, que és la pedagogia, l'aula, el treball a l'aula. Sí? Per tant, s'agafa gent molt experta de diferents llocs i diu, veniu cap aquí, vosaltres anireu als centres i aplicareu la immersió lingüística. I què vol dir aplicar la immersió lingüística als centres per part de tots aquests assessors i assessores que anaven als centres a ajudar? Doncs vol dir que aquells centres primer inicials que ho demanaven, atenció, que ho demanaven, no oblideu, l'escola era castellana. Hi havia grups reacis que li volien. Recordeu bé. Per tant, aquesta gent que anaven als centres, aquests assessors amb llengua que anaven als centres, primer anaven als centres que ho volien. I sabeu quin és el primer centre que ho va demanar? Santa Coloma de Gramenet. I a Tarragona, Sant Salvador. Per què? Per què? Per què? Perquè aquestes famílies que havien vingut a buscar un futur millor al nostre país, quan arribaven, van veure molt clar que havien de prendre la llengua del país on havien anat per tenir les mateixes condicions que tenien els que hi eren. I eren treballadors de la classe treballadora i van lluitar perquè els seus fills aprenguessin la llengua on havien anat, perquè creien que això els ajudaria a millorar el seu futur. Per tant, aquests centres són pioners i és un èxit brutal. Són els pares que ho demanen.
són les famílies que ho demanen. D'acord? Quan es demana un centre que s'hi apliqui la immersió lingüística? Quan? En aquell moment, eh? Quan? Quan més del 70% dels alumnes, la llengua que porten no és la que han d'aprendre amb llengua i continguts, que és el català. A Cornudella del Montsant, que hi ha algú per aquí? Sí? No cal que el demanin. Eh que no? No va caldre demanar-ho. No! Ho van... Això és... On va? Als centres on hi ha més del 70% en aquell moment que la llengua era la d'ús, la llengua castellana. I actualment, a Catalunya hi ha 400 llengües que parlem a les escoles, a la ratlla de 400. Avui ja no és la predominant el castellà, ho són moltes més, el xinès, el que sigui. Però amb totes aquestes llengües que tenim als centres, la llengua d'ús vehicular i d'aprenentatge és la llengua catalana. I amb aquests alumnes hem de fer immersió lingüística. I doncs què volia dir fer immersió lingüística? Bé, és un mètode, és una metodologia. En què consisteix? Doncs bàsicament en la qual el mestre no pot canviar de llengua, no pot fer el canvi. És a dir, li arriba un alumne i diu buenos días i ell li diu bon dia. Bon dia. Extrapolant-ho, això, ho porto a un punt, això és molt més. Però, és a dir, primer, no pot canviar de llengua, el mestre no pot fer el canvi, i l'alumne, a poc, ha d'anar entrant. Per això es diu immersió lingüística, que l'ambient de l'escola, aquell ambient, sigui tot catalano parlant, que les parets parlin català, que els mestres entre ells parlin català, que els claustres vagin en català, que els llibres vagin en català. És a dir, per tant, el que s'anomena immersió lingüística. I els mestres, gràcies a aquests assessors i a aquestes assessores que anaven als centres, els hi ajudaven metodològicament i didàcticament a progressar. I això, que té moltes més altres parts, que us deia abans, podríem fer una conferència, ens hi passaríem hores i portaria punts detallats, val? Tot això és l'èxit del nostre país, que no l'hem de deixar perdre mai a la vida, perquè és un èxit que ens ha donat la cohesió, perquè aquesta llengua nostra, la pròpia, que és la pròpia d'aquí, és la que ha cohesionat aquest país, perquè és la llengua franca, la llengua que, per exemple, una escola que està davant de l'Arc de Triomf, que es diu Pere Vila i que té potser 20 nacionalitats, els nens, entre ells, la llengua que els uneix és una, la llengua catalana. Perquè és la llengua franca la que prenen a l'escola. Per tant, és una llengua de cohesió. Què més ens ha donat aquesta acció de país? Ens ha donat una societat més democràtica i amb igualtat de possibilitats. Perquè mireu, el català és bilingüe. El castellà, si el castellà no parlant, si no aprèn el català, és monolingüe. Nosaltres som, i nosaltres el que hem volgut amb aquesta metodologia és que tots els nostres nens, tots els nostres joves, tinguin les mateixes possibilitats. Coneguin les dues llengües. Per això, quan passem ara les proves de quart de l'ESO, el que mirem molt i molt és que els objectius de quart de l'ESO arribin al mateix nivell al català i al castellà. I tenim l'obligació, perquè avui per avui són dues llengües oficials. I hem d'aconseguir amb aquesta metodologia, i l'èxit ens empara, perquè ens diuen les xifres que anem superbé, per tant, el resultat que tenim és bo. Altra cosa és... Un altre problema que aquí no toca, però potser se n'hauria de parlar, és l'ús de la llengua. Perquè avui els nostres joves la saben. La llengua la saben. Però no la utilitzen. No la utilitzen. No la utilitzen. Aquest és el problema. És l'ús social de la llengua.
Això és un altre tema, però no vol dir que no la sàpiguin. Tothom ha passat per l'escola, tothom ha passat per la immersió. Hem fet un salt de gegant. Els nostres llibres de text són tots en català. És evident que impartim altres llengües, perquè el que ara ens ve és el plurilingüisme. És a dir, ja som una societat més oberta, portem per primera llengua la llengua catalana, tenim la llengua castellana, que és una llengua 2, que ha de tenir els mateixos objectius, els mateixos, però és que ja ens entra l'anglès amb molta força, tenim instituts d'alemany en primera llengua i tenim el francès, que està agafant una altra vegada força. I per acabar-ho d'arreglar, com que tenim tants alumnes que ens arriben d'arreu, doncs també tenim una cura molt especial amb les llengües maternes. A Tarragona s'ofereix l'àrab, fora d'horari, i el xinès. Per tant, avui ja no som bilingües, i quan sentiu a dir això, que som bilingües, no ho som. Nosaltres som una societat plurilingüe, i el que hem de procurar i hem d'aconseguir és que la llengua pròpia, quina és la llengua pròpia? La llengua catalana és el pal de paller que ha de vestir tota l'estructura. I per poder-ho fer, perquè això sigui possible, perquè això sigui, perquè resulti, perquè és el que volem, perquè en definitiva el que volem és que la canalla, els jovens, tinguin molta facilitat en les llengües. Volem això. Però n'ha d'haver una que li fa de pal de paller. I en aquest cas, si no ens ho canvien, la llengua pròpia en aquest país és la llengua catalana, emparada per una llei de normalització lingüística en el qual diu que la llengua d'ús vehicular i d'aprenentatge és la llengua catalana i emparada també per la llei 10, que és la llei d'educació, que també ens diu que la immersió s'ha de preservar. Per tant, som aquí, metodològicament té moltes estratègies, les escoles avui estem en marxa i el que hem de lluitar és aquest ús de la llengua. M'allargaria més, però jo penso que és suficient. Aquí hi ha molts mestres que en saben molt, us podria fer sortir, veuríeu com ho faria. Però bé, en qualsevol cas, lluitarem perquè això sigui així, perquè volem un país cohesionat, amb igualtat d'oportunitats. I aquesta decisió que es va prendre en aquell moment, recordeu-ho sempre, dieu-ho a tothom, va ser la decisió més preciosa que s'ha pres, perquè nosaltres tenim una sola escola. No en tenim dos, una. Prou. I allí ho aprenem tot. I ho fem amb metodologia d'immersió lingüística. Moltes gràcies i endavant.